L'Ajuntament de Palma cerca fórmules per solucionar el problema dels quioscs al centre de Palma. Hi ha poques empreses amb capacitat d'assumir-ne la concessió, però el darrer concurs va quedar desert. Les casetes que fins fa poc mesos venien tot tipus de diaris, revistes i col·leccionables al centre de Palma romanen tancades i en clars indicis de deteriorament. Davant la manca d'empreses que vulguin fer-se càrrec del negoci, Cort analitza quines condicions del concurs han de modificar per fer l'oferta més atractiva. Si han de poder vendre souvenirs, souvenirs, petits souvenirs, perquè evidentment no és una botiga de souvenir, un pla, una guia, coses que avui no són propis de quioscos. A Mallorca només hi ha 3 o 4 empreses que disposen d'infraestructura i l'experiència necessàries per dur a terme l'explotació dels quioscs. Fa 8 anys es va concedir el servei a l'empresa que va quedar en segona posició al concurs Gráficos y Manipulados Mestre. L'equip de govern va argumentar que s'havia valorat el conjunt de la proposta. A la vista dels fets, l'actual regidoria creu que la decisió no va ser correcta. Que se va actuar correctament, de la manera millor possible, tinc els meus dubtes. Tinc els meus dubtes, sobretot a la vista del que ha passat després. El darrer concurs va quedar desert. De moment s'ha ampliat fins dijous el període per presentar les propostes. Mentrestant, l'Ajuntament estudia noves opcions, com es torna a reduir el nombre de quioscs que sortiran a concurs o que també hi puguin accedir particulars.